Lo que pasa es que quan s'aventem ja estem d'ací. S'aventem ahí amb la... Ahí un poquitín... Benvolguts amics, digníssimes autoritats, distinguit públic, encomiables dones i homes, que dediqueu una bona part de la vostra vida a desenvolupar l'art de la música, vull dir, vosaltres, entranyables músics, components de la Junta de Govern de l'ENS de les Societats Musicals de la Val d'Albaida, responsables de l'Escola Comarcal, cap responsable de l'organització dels actes de la 5a Diada Musical de la Vall d'Albaida, senyors directors que avui comparteixen l'honor de dirigir aquests fabulosos conjunts de músics i cors que cada vegada més composen un tot indivisible com és l'ensemble de músics de Mariola a Benicadell, musical de Bocairent, Associació Musical de Bocairent. Senyor president de l'associació, incluït el grup de Tabal i Dolçaines La Xafigà, Tabolos de Sant Agustí, volguts amics, amics tots, vull dir-vos i vull ressaltar que avui, 27 de maig de 1995, ja és, com diguem a l'Horta, a poqueta nit, i a poqueta nit d'un dia important per distints conceptes. Mireu, ara, i per a coneixement general de tots els assistents,
que estaran un tant sorpresos de la capacitat de reproducció que té la banda de l'Associació Musical de Bocairent, us diré que sense llevar mèrits a aquesta capacitat reproductiva dels homes i dones d'aquesta banda, avui existeix un reforçament en nombre i en qualitat per altres músiques de les bandes de la Unió Musical Aielense, de la Unió Musical de Xaneta d'Albaida, de la Societat Musical Beniargerense, la Societat Musical de Llutxent, l'Artístico Musical de Montaverner, l'Artística Musical d'Ontinyent, l'Unió Musical de Muro, així com de les bandes de Ròtova, Castelló de Rugat i Algímia d'Alfara. Què vos sembla? Queda ara clar. Aquest és, doncs, el motiu pel que avui tenim així vora 150 músics per a oferir-vos el que va ser, sense cap dubte, un gran concert, recolzat per els cors, més de 100 veus de la coral inesina de Benigànim, del cor de Xaneta d'Albaida, de l'Encali de Bocairent i del cor d'Ontinyent. Així doncs, l'ordre quedarà del següent mode. Juan José Cuenca Antón dirigirà la primera part del concert.